Començam setmana i ho fèiem amb imatges de moment d'estabilitat. Són imatges de Sant Llorenç, de Mallorca. Mitjan de matí podíem veure, però ja, d'estabilitat, però ja amb aquests nigulets, aquests petits cúmuls, que a hores d'ara van creixent, poden deixar qualque ruixadet, avui ja ho deim de manera molt local, si és que arriben a deixar, i serà, sobretot a partir de nit i en vista demà, mitjan de matí, sobretot migdia, quan augmenti aquesta probabilitat de veure precipitacions. Bon dia. Situació, per tant, que ha començat amb tranquil·litat, amb estabilitat, però ja aquestes pròximes hores, i sobretot a partir d'avui vespre i Vici Formentera, ja poden començar a rebre les primeres precipitacions, els primers ruixats, que ja poden ser intensos i venir acompanyats de tempesta, una situació que, en vista demà, s'hauria d'anar estenent a la resta de l'arxipèlag, però com ja va passar, com ve passant aquests darrers dies, setmanes, aquest temps típic de tardor, seran fenòmens locals i no plourà per tot. Insistim en aquest fet perquè també tindrem bastant de sol. I el que hem tingut a nit passada ha estat un ambient, podríem dir, relativament fresquet a punts de l'interior, un ambient agradable amb aquestes temperatures, en aquest cas més que agradable fresc, ja fred, a Sant Arrell aquests 8 graus de mínima, en el cas del Reier 13 a Binissalem, 14 graus a Manacor, en el Llevant, o també a Ciutadella, de Vallada fins als 15 graus, que és una temperatura relativament fresqueta per estar arran de mà. I tenim el cas de Vila, o també Sant Francesc, que és una de les bandes on la temperatura quedava més elevada, amb 18 graus. També destaquem aquests 20 graus de temperatura mínima en el cas de Pere Rajada. Fet aquest repàs de valors mínims, el que repassem ara són les fotografies. Aquesta lluna que era imponent a nit passada, imatge des de Palma, mirant cap a Naburguesa. I ja avui, en el sud de Menorca, aquesta era la situació, ja l'emporta tranquil·litat, qualque nigulet enganxat cap a punts de la Serra de Tramuntana, o ja la Boquer, Formentor, Pollença, aquest ambient també tranquil. No deixem el municipi de Pollença per veure aquesta tranquil·litat, com dèiem, fins i tot en qualque nigulet prim que han tingut durant la jornada d'avui, ho veiem també des de Bunyola, o en aquest cas també aquesta darrera imatge des de la zona d'Escòrquia. Ara toca repassar quin és el temps, anem amb les càmeres en directe i començant aquest repàs des de Menorca, des del Toro, fixeu-vos. En general, el que dèiem, aquesta variabilitat, aquests cúmuls, difícilment hi plourà. Avui cap vespre a Menorca ja seria més demà. Ara mateix 23 graus de temperatura. Anem cap a Mallorca, en el sector de la Serra de Tramuntana, concretament a Pollença, 23 graus ara mateix, i també aquesta mateixa situació de creixement de nígols, de cel mig tapat en punts de la Serra de Tramuntana, també cap a punts de les Serres de Llevant, ara mateix l'ambient és més variable. En canvi, el sol és el protagonista molt d'indrets de l'illa de Mallorca, malament no ho paresqui. I en el cas de Vici Formentera, també aquesta tranquil·litat, si ara mateix hi ha qualque nígol aquí en el Pilar de la Mola, però de moment no xerram de precipitacions i ho fem d'aquest ambient relativament suau, 24-25 graus ara mateix la temperatura en aquest indret del sud de l'arxipèlag. Repassant les imatges del satèl·lit Meteosat, podem veure aquest aire fred fixat situat cap a l'oest de la península Ibèrica i davant d'aquest aire fred, creixement de nígols, aquests nígols que venen acompanyats de tempesta i ara mateix afecten principalment al centre i es van dirigint cap a l'est de la península. Veiem aquest aire fred amb el mapa isobàric i entendrem aquesta situació que encetam aquestes pròximes hores. Fixeu-vos per demà 5.500 metres, aquesta bossa d'aire fred situada a l'est de la península Ibèrica. Nosaltres tenim la part més activa, que és la de davant, i continuarà així en vista dimecres migdia i ja per dijous aquest aire fred s'aniria diluint i aniria centrant cap en el sud. Podria afectar les Illes Canàries i aquí a partir de dijous tornaria la tranquil·litat, sobretot ja dijous a darrera hora, ara ho comentarem. Primer de tot, però, volem mostrar-vos aquestes imatges que hem gravat avui de matí. Som del sector de Naburguesa i així començava el dia cap en el ponent de l'illa de Mallorca. Podem veure aquesta tranquil·litat que teníem durant les primeres hores del dia, amb aquesta sortida de sol, aquest cel destapat, que feia que l'ambient d'aquesta nit passada fos relativament fresquet, com hem comentat abans. Ara, toqui fer el repàs, quin és el futur per avui cap vespre, el que dèiem, cap vespre, sobretot vespre. Ja a mitjan cap vespre poden créixer amb força els nígols i pot haver qualque ruixat, preferentment cap en el sector d'Eivissa, i ja durant la nit i matinada han d'anar arribant les tempestes, que poden ser fortes en el sector d'Eivissa i Formentera.
Mallorca, per avui cap vespre, en general, xerrarem de sol, però de creixement de núvols i el que deim, no descartem de manera puntual i localitzada qualque ruixat, principalment cap en el centre oest de l'illa de Mallorca. I en el cas del Menorca, aquest ambient en general tranquil, amb bastant de sol, però en qualque núvol baix, temperatures avui que no canvien. Per demà, dia molt canviant, dia molt variable, jornada amb sol, creixement de núvols. I de manera puntual tindrem ruixats, tindrem tempestes a qualsevol banda de l'arxipèlag, però, ja ho deim, puntualment poden tornar-se intenses, significatives, aquests ruixats, aquestes precipitacions mal repartides amb aquest sol i temperatures nocturnes que pugen, i demà les màximes quedaran lleugerament inferiors a les d'avui, qualque cop moderat de vent de llevant, però en general, situació tranquil·la pel que fa al vent i també pel que fa a la mà. Per tant, aquestes precipitacions, que continuarien encara el dematí de dimecres, ja no serien tan intenses, esperant, i encara més localitzades que demà, però sí que fins a migdia, cap vespre, hi pot haver ruixats aquestes pluges, fins i tot acompanyades de tempesta, amb més sal a partir del cap vespre. Dijous, mateixa situació, de matí, migdia, encara restes de núvols i fins i tot cap a punts del sud, sobretot de Mallorca i també en el sector d'Eivissa, Formentera, hi podria haver qualque ruixat, però ja a partir del cap vespre el cel s'aniria destapant i arribaríem el divendres, encetaríem el cap de setmana amb aquest ambient de sol, aquestes temperatures que pugen, i pareix que el pròxim cap de setmana seria de tranquil·litat, fins i tot de principis de mes de setembre. Encara falta bastant. De moment, ens quedam amb aquesta situació durant les pròximes 48 hores de probabilitat de pluges que poden ser puntualment intenses. Us deixem, que vagi bé.